Tenia 14 anys i 3 hores quan vaig posar-me a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia, sí senyor, i bones tardes. La gent m'estimava, tan tendra, i cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, dins la fàbrica, es dilueixen en l'opaca grisor de les finestres. I al cap de poc, no hauria pas sabut dir d'on em venien les ganes de plorar ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que em passava era que em feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. D'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, vaig créixer, em vaig casar i vaig tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia, sí senyor, i bones tardes.